El dissabte 26 d'agost torna les sardanes a la plaça de les Botxes de Roses. Aquest cop ho fan a càrrec de la copla Flama de Farners, dirigida per Jordi Molina, que començarà el seu concert a les 10 de la nit. La plaça de les Botxes ha estat acollint sardanes des de finals de juny. És en aquest l'11è concert de la temporada i també l'antepenúltim. Com sempre, l'entrada és totalment gratuïta. Les dues últimes cobles en tocar-hi, a part de la de dissabte, seran la cobla principal de Cassà i la cobla serbianenca els dies 2 i 11 de setembre.